Hola, teniu algun pack familiar a Parlem? Sí, per tot tipus de família. Sense fills, amb molts fills, homoparental, monoparental... Tenim el millor pack familiar. Fibra 100 més dues línies mòbils de 35 gigas per 39,95 euros al mes i línies addicionals a partir de 6 euros. Truca al 1713 i festa de la família Parlem. Hola, teniu algun pack familiar a Parlem? Sí, per tot tipus de família. Sense fills, amb molts fills, homoparental, monoparental... Tenim el millor pack familiar. Fibra 100 més dues línies mòbils de 35 gigas per 39,95 euros al mes i línies addicionals a partir de 6 euros. Truca al 1713 i festa de la família Parlem. Hola, teniu algun pack familiar a Parlem? Sí.